la nostra finalitat és estar el millor coordinats possibles. Hem de dir que pel govern és prioritari aquesta actuació de coordinar-nos i de posar tots els mitjans necessaris davant d'una situació d'un incendi, que tenim els mateixos mitjans que l'any passat, o almenys tots aquests mitjans que els tècnics ens demanen, i si ens demanen d'altres, són els que se posaran. A nivell de 1-2, que segons se rebran les cridades, tenim el mateix personal, 34 persones entre gestors i supervisors, que fan torns de dematí, hora baixa i vespre, per tant, les 24 hores del dia està cobert durant tota aquesta temporada. Dins els plans d'actuació que duim cada any a la conselleria, i no d'ara, sinó de fa bastant de temps, pues, sempre hi ha que la gent que en l'estiu se dedica a apagar els focs, en l'hivern se dedica des de la nostra conselleria a fer prevenció. I tenim tots uns plans d'actuacions. Enguany, dins d'aquest primer tram o d'any, ja duim unes 110-120 hectàrees de fetes de prevenció, entre talla focs, arreglar determinades zones, etc. Però encara tenim un parell de centres més d'hectàrees que se faran després quan acabi la temporada d'incendis. Anem més o manco dins aquelles 250-300 hectàrees que cada any se van fent de prevenció.